És infermera a l'Hospital La Fe de València i cada dia desenvolupa el seu treball dins de l'àrea d'hospitalització a domicili per a millorar la qualitat de vida dels malalts que requereixen de cures paliatives. Crec que és un treball molt enriquidor i amb moltíssim potencial perquè permet treballar, no?, per a millorar el benestar, no?, i aportar o ajudar a que la persona tinga un final de la vida digne. Les cures paliatives, per les necessitats que presenten els malalts, generalment són desenvolupades per equips multidisciplinars que els integren metges, infermeres, treballadores socials, psicòlogues i que també es compta en molts casos amb el recolzament de les figures o de les persones que fan voluntariat. L'Hospital La Fe de València compta amb el programa Gestió de Casos, on diàriament atenen al voltant de 300 persones tant per malalties oncològiques com per patologies avançades cròniques. Tenim la possibilitat d'atendre en el domicili, que generalment és l'entorn en el que el malalt i la família millor estan, unes necessitats que en l'hospital moltes vegades no s'identifiquen o no es viuen. I d'altra banda, quan els pacients ja estan més estables, podem mantenir la monitorització i el seguiment d'aquests pacients i el recolzament a les famílies mitjançant la via telefònica a través del programa de gestió de casos. Va ser el passat 13 d'octubre quan es va celebrar el Dia Mundial de les Cures Paliatives, unes cures que tenen la finalitat de millorar la qualitat de vida de tots els malalts que les requereixen. Tenim doncs intervencions i responsabilitats pròpies de la infermeria. Algunes són freqüents, no?, en qualsevol àmbit clínic, i altres diuen que són més específiques, no?, de l'entorn de les cures paliatives. Actualment, un 1,5% de la població espanyola necessita d'aquestes cures paliatives.